Aquest dilluns al matí, la plantilla de l'USAP Perpinyà ha visitat la ciutat esportiva Joan Gamper, on s'ha fet una fotografia de germanor amb el primer equip del Futbol Club Barcelona. Representant el club, han assistit a aquesta trobada els directius Ramon Cierco i Didac Lee. Pol Gosé, president de l'USAP, ha sigut el màxim representant de l'equip de la Catalunya Nord. Ah, per nosaltres és un honor de venir aquí, de veure aquest equip, les instal·lacions i tot, és un honor. Posteriorment, els jugadors de rugbi han pogut veure els primers minuts de l'entrenament i s'han traslladat a les instal·lacions del Camp Nou per fer-hi una visita mentre s'estudia la viabilitat de poder jugar algun dia un partit de rugbi a l'estadi. Als despatxos també hi ha hagut activitat aquest matí. Paral·lelament, els dos màxims representants de les dues entitats, Sandro Rossell i Pol Gosé, han fet efectiu l'agermanament que uneix aquests dos clubs centenaris.